La idea és que hem volgut reunir els representants de formació de cada una de les entitats del sector públic institucional, primer perquè crec que us devem el poder dir-vos d'una manera clara, transparent, directa, com és el dia a dia i els circuits que hem d'utilitzar en la gestió de la formació. Lògicament, els departaments de la Generalitat doncs ja fa anys que estan treballant amb nosaltres i els circuits els tenen més o menys clars, però són, clar, 14 departaments, més doncs, altres organismes de la Generalitat, universitats públiques, i aquest circuit el tenen bastant clar. Entenc que vosaltres no el tingueu tan clar, primer perquè tampoc heu estat beneficiaris de les activitats. Ara la direcció de l'escola ha apostat perquè el sector públic institucional doncs, pugui participar de les activitats formatives de la línia estratègica de l'escola. L'any passat, o fa 2 anys màxim, podíeu aspirar a inscriure persones en el que són jornades o cursos massius perquè la sola inscripció ja volia dir tenir admissió. La participació en cursos requereix d'una gestió afegida i, per tant, fins que no hem incrementat una miqueta els nostres recursos humans, per exemple, en Gustavo i la Nausica són dos tècnics nous que tenim a la unitat i que ens ajudaran en aquests aspectes i en altres, doncs no heu pogut participar. Val, dit això, us situo en el que és la formació de línia estratègica. El Lluís ja ho ha apuntat abans. Hi ha direccions generals al conjunt de la Generalitat, al voltant de 34-36 unitats, que, entre les seves tasques, generen formació que és susceptible que el treballador públic, ja sigui de l'administració de la Generalitat o, eventualment, del sector públic institucional o de l'administració local, etc., doncs, pugui participar i se'n beneficiï. D'això se'n diu formació estratègica. Ho diem una mica en aquesta definició que veieu aquí dalt. Per tant, l'escola, tant l'escola té un servei de formació per l'àmbit local, un servei de formació per l'àmbit de la Generalitat, i aquí som presents, i també, lògicament, tenim les delegacions territorials en el conjunt de les demarcacions del país. L'escola, d'una banda, té com a interlocutors aquestes unitats promotores, que és generadors d'activitats formatives, que nosaltres oferim, a l'esquerra d'aquest quadre, a la dreta, el que són, d'una banda, responsables de formació dels departaments, a vosaltres, responsables de formació del sector públic institucional, i pel que fa a l'àmbit local, l'àmbit de l'alumnat. Per què ho diferencio d'aquesta manera? Perquè les formes de treballar i de gestionar són sensiblement diferents. En l'àmbit local, la formació, la publicitat d'aquesta formació arriba directament a l'alumnat, es publicita al web de l'escola, i en canvi, pel que fa al nostre servei, els nostres interlocutors sou, d'una banda, vosaltres, pel que fa al sector públic, i els responsables de formació dels departaments, parlaments, universitats, com diuen aquí. Va? Clar, encaixar tot això vol dir un esforç de gestió, de pedagogia, i de, bueno, en el fons, de bones vibracions entre uns i altres, si em permeteu l'expressió. Cada any, entre els mesos de juny i setembre, les unitats promotores ens demanen, ens fan una llista de les activitats que volen que gestionem de manera estratègica, de línia estratègica, millor dit, en l'any següent, no? Això és aprovat pel Consell Rector de que vetlla per l'escola. Es reuneix al desembre, per tant, ara, aquesta setmana que ve, es reunirà. I una vegada aprovat, s'ofereixen activitats. Hem de dir que ens avancem a això, perquè si no el temps material se'ns menja. I, per tant, hi ha algunes activitats anunciades. Tornem on érem. A les direccions generals, unitats promotores demanen aquestes formacions. Què vol dir? I aquí anem en el primer punt. Doncs que d'una banda, quan ens diuen que hi ha alguna formació que volen que hi hagi entitats del sector públic, són elles les que ens ho diuen i és el seu desig que hi siguin. Vol dir que sempre podeu participar de totes les formacions? Ho sento, però no. Hi haurà formacions expressament destinades als departaments de la Generalitat i ningú més, per la mida, per l'eventualitat que per l'oportunitat, millor dit, que diguin ells,
Algunes seran, doncs, per l'administració local en exclusiva, i doncs aquelles que compartim destinataris, Generalitat, el sector públic, la Generalitat, el sector públic i l'administració local, en aquí sí que us oferirem aquestes formacions, del format que sigui. Del format que sigui vol dir més gran o més petit, si són tallers, seminaris, cursos, jornades o cursos massius, per grandària, per nombre d'alumnes, com per les diferents modalitats de pedagogia que s'imparteixi, ja sigui presencial o sigui en línia. Diferenciem i abordo ja això d'una manera clara que tothom ho entengui. Tradicionalment, la formació s'ha fet i amb un percentatge molt alt en presencial. També hi ha hagut formació en línia, sobretot asíncrona, és a dir, aquella que hi ha autoformació o tutorització, però amb l'ús d'una plataforma que a l'escola utilitzem, Moodle, i aquest Moodle l'hem batejat com l'aula virtual de l'escola. Per tant, el participant en línia doncs, gestiona dates, i no en el moment, doncs, com fa el curs i la durada del curs, etc. Val? Se'n diu asíncrona. Va arribar la pandèmia i en la pandèmia doncs, vam haver de rumiar com podem donar formació estant els treballadors públics tots plegats a casa. I va aparèixer que doncs, bueno, en altres àmbits doncs, ja existia, sobretot en empreses multinacionals, de la formació síncrona, que vol dir que en el moment estem impartint. És com ara si jo estigués impartint classe. No? Aquesta formació en línia síncrona, no asíncrona, síncrona, majoritàriament la farem en plataforma de Zoom. Molt bé. Doncs, en aquestes modalitats o en modalitats mixtes en què es barreja la presencialitat i la formació en línia, sigui síncrona o asíncrona, hi ha algun curs que utilitza tots els formats, doncs serà objecte doncs, que pugueu participar. Bueno, aquest quadre crec que està bastant explicat. Aquí simplement us exemplifico unitats promotores de formació que poden ser, doncs, agafo l'atzar, la Direcció General del Patrimoni, que ens ha demanat doncs, dues activitats, però en canvi agafem-ne una de ment grossa, doncs, el que és la Direcció General de Serveis Digitals i Atenció Ciutadana, doncs, ens ha demanat gairebé 70, no, 40 i escaig d'activitats, crec que estarà per aquí, o la Direcció General d'Administració Digital, n'eren 71, si no m'equivoco. Doncs, demanen fer formació, val? I per tant amb aquests destinataris. En total hem rebut 342 peticions de formació de línia estratègica, que vol dir de la Generalitat, per local, pel sector públic i també per les delegacions territorials. D'acord? Tipus, bueno, un breu repàs, poden ser tallers, cursos, seminaris, jornades, els cursos que en diem massius, tant poden ser els cursos de teletreball. Ja us anuncio, per aquest any 2024 és voluntat de la direcció de l'escola que cada mes hi hagi curs de teletreball, on, a diferència de l'any passat, també el sector públic institucional podrà inscriure personal. Per tant, el mes de gener hi haurà una edició, al febrer, etc., llevat de l'agost, fins al mes de desembre. Si no, avui demà publicarem l'anunci on podreu veure aquests cursos i doncs inscriure persones fins a data de termini. Hem de ser estrictes amb les dates de termini i no s'apunti dintre de termini, doncs té l'oportunitat de l'endemà apuntar-se pel mes següent. Bé, no barrejo coses, simplement perquè veig que hi he posat el teletreball. Eventualment MOOCs, hem fet MOOCs, que són formats massius, vol dir ensenyament en obert i de manera massiva, com els cursos de transparència i de protecció de dades, que en el seu dia, quan va haver-hi la I de transparència i la de protecció de dades, doncs hi havia punts de fricció, no? I vam haver de pensar com pal·liar aquests dubtes que es podien generar en unitats administratives i vam generar, doncs, un MOOC, i diu aquest ni en altres. Microcursos en diem d'aquells cursos que es fan en format mòbil, que ara van néixer en format de mòbil. Per tant, era una cosa creativa i, diguem-ne, moderna. T'arribaven uns continguts en el mòbil, els anaves contestant i fins allà, des d'aquella temàtica, doncs, podies aprendre, no? Doncs també ens encarreguem.
Us faig també una pinzellada de, doncs, aquesta destinació. El que és administració local, doncs estem parlant d'ajuntaments, consells comarcals i diputacions. Seré breu, eh? El que són les delegacions a tot el país i el que és el nostre servei de formació de la Generalitat, apleguem el que són els departaments de la Generalitat, Parlament, Sindicatura de Comptes i de Greuges, les universitats, els centres d'universitats públiques, tots ells conformen el que en diem la Comissió Tècnica de Responsables de Formació, CTRF, i vosaltres, que sou el sector públic institucional de l'administració de la Generalitat. I aquí arribaria ara un punt que seria el cicle de vida de l'activitat de formativa perquè tingueu una mica el panorama de com funciona la gestió. Volia dir-vos també que, a més d'aquestes activitats que les unitats promotores ens diuen, escolta, jo hi vull que l'alumnat sigui de Generalitat, del Departament i, a més del sector públic, i per tant, doncs, segons el seu desig, com he dit abans, doncs, podrem arribar a vosaltres i anunciar-vos aquestes activitats. Com en deia Lluís al principi, hi haurà 8 activitats que les hem pensades expressament per vosaltres. És a dir, no hi haurà participants dels departaments, sinó que tots sereu, seran inscripcions del sector públic. Les anunciarem, val? I les farem majoritàriament amb l'aula virtual de l'escola. Doncs això seria el gruix d'activitats que podreu participar l'any 2024. Parlem ara d'aquest cicle de vida. Ho he fet en dos fulls i miraré de ser també d'anar al gran. Ja us dic, eh? Qualsevol pregunta aneu apuntant i donarem pas al final perquè formuleu aquestes preguntes. Ja ens agradaria veure-us, perquè allò que diuen en castellà, el roce hace el cariño, no, però per protecció d'imatge pensem que eren més, i per operativa, perquè sou moltes persones, era millor fer la reunió d'aquesta manera. Com us deia, les unitats promotores ens demanen les formacions, fan a través d'un formulari, nosaltres tenim el panorama entre juny, juliol, al setembre, doncs ja tenim aquest panorama. Fem reunions bilaterals amb ells per acabar d'aclarir algun aspecte que pensem que s'ha de millorar. També hi donem una certa ajuda pedagògica. A vegades es diuen, no, escolta, això ho volia fer en presencial. Escolta, i per què no ho fas en línia, que arribaràs a més gent? Doncs tot això es va perfilant amb aquestes unitats promotores fins que tenim el mapa d'allò que es farà per a l'any 2024, que us dic que aprovarà el Consell Rector, que és aquesta tercera línia que hi ha aquí. A partir d'aquí, nosaltres, a la secció que porto, doncs, en tot l'equip, aquí veieu dues persones de nivell tècnic, però hi ha altres persones de nivell tècnic a la unitat i també personal administratiu, i entre tots mirem que això funcioni. Obtenim, les tècnics es posen en contacte amb les unitats promotores per obtenir concretament les dades de dates, de si es fan Zoom, calendaritzar, programar, elaboren aquest programa i el publiquen. On el publiquen? Després la Nausica us explicarà ben bé el detall, oi, Nausica, del tema del SharePoint, que és aquesta eina que ens permet, doncs, parlar entre uns i altres. Publiquem amb un SharePoint. Tenim dos SharePoints. SharePoint ve del Teams, i el Teams és la plataforma, doncs, que habilita Microsoft Office, Microsoft, i que, doncs, és l'eina corporativa, o l'empresa corporativa que, doncs, la Generalitat ha optat, doncs, a adjudicar per aquestes coses. Llavors, amb Teams hem obert dos canals de Teams, cadascú amb el seu SharePoint, potser ara ho dic millor que abans, un canal de Teams per la Comissió Tècnica de Responsables de Formació i un canal de Teams per les unitats de les entitats del sector públic institucional, que sou vosaltres. Per tant, aquí no hi ha connexió, és a dir, nosaltres parlem amb uns o parlem amb altres, vosaltres no podeu parlar amb vosaltres si no és perquè, doncs, teniu els vostres propis canals de comunicació. Vol dir que en cada un d'aquests canals té el seu propi SharePoint. I el SharePoint és el lloc on te publiquem les activitats, on te publiquem materials, publiquem l'enllaç de Zoom, publiquem llistes d'alumnes que han estat admesos. I tot això és una comunicació que ha d'haver-hi bilateral, i això subratllo, entre vosaltres, cadascú de vosaltres, i el nostre equip. Nosaltres no interaccionem amb alumnes, i això és molt important. No interaccionem amb alumnes. No vol dir que si un alumne se'ns adreça, doncs no li contestem gentilment i amablement com cal.
però mirem de canalitzar tota la informació que volen els alumnes a través dels responsables de formació. I agafem el model que ja tenim instaurat des de fa molts anys amb els responsables de formació dels departaments. Hem mimetitzat aquest model amb vosaltres, doncs, si ja sou responsables de formació o feu les vegades de responsables de formació, doncs posar-vos com a líders de la vostra entitat. Això què vol dir? Que d'una banda, vosaltres veieu aquesta informació publicada al SharePoint i vosaltres teniu la potestat de fer-ne difusió allà on us convingui, que pot ser la vostra intranet, pot ser les unitats diana de la formació, perquè potser una formació és sobre pressupostos, doncs no cal amoïnar tota la vostra entitat. Aneu al servei de gestió econòmica de l'entitat i dieu, escolta, que hi ha un curs sobre gestió de pressupost. Doncs dieu-me inscrits, no? Vull dir, vosaltres direu com difoneu les activitats dintre vostre, no? O sigui, dieu. Vull dir que no cal que ens ho dieu, vull dir que ho determineu. Val? I alhora, vosaltres rebeu les inscripcions. És a dir, que habilitareu el sistema que sigui perquè les persones que es volen inscriure us diguin, ep, que jo vull venir al curs, ep, que jo vull venir al curs. I, per tant, vosaltres heu de materialitzar aquestes inscripcions. Ja sigui perquè teniu ATRI, i, per tant, oli molt llum, la gent fa la formulació de la petició per ATRI, hi ha uns validadors, i valideu, i en validar doncs, arribaria a l'escola la petició, o bé perquè no teniu ATRI. Això de què depèn? De ser de Gipsy o no ser de Gipsy. Per tant, aquí la naturalesa jurídica de cada entitat ho determinarà. Si no teniu Gipsy i no teniu ATRI, hem habilitat un enllaç que hem batejat, som molt originals, amb enllaç no ATRI. I aquest enllaç no ATRI és el que permet inscriure persona per persona en el curs. I aquí ara també faré un altre subratllat, si em permeteu. Si no s'hi val enviar l'enllaç a les possibles persones que es vulguin inscriure i que elles s'inscriguin. No. Heu d'inscriure vosaltres. Per què? Té un per què. Perquè aquest enllaç, si el difoneu, al final la gent sabrà la URL i com està configurada i es podrà inscriure a qualsevol curs. Canviant quatre coses en la URL podríem inscriure a qualsevol curs. Per tant, apel·lo a la responsabilitat de tots i totes i doncs aquest sentit comú, perquè tots som adults, perquè no faciliteu aquest enllaç, perquè hi ha molta picaresca, i sí, hi ha molta picaresca. Aquí és que a l'escola, doncs, podríem escriure un llibre sobre certes persones, doncs, que per sort no són la majoria, és una minoria, doncs tenen la picardia de com inscriure's a les activitats de l'escola. Com deia, doncs, vosaltres inscriureu un per un aquestes persones, i doncs aquí rebrem una sèrie d'inscripcions. I ara passem a la següent pàgina. M'he deixat l'últim punt, que és la gestió i contractació i nomenament dels docents. Això ho fem nosaltres. Nosaltres també tenim un altre mandat. Per tant, aquest petit increment de personal vol dir que, a més d'atendre el sector públic, també ens hem d'encarregar de la gestió econòmica d'aquestes 300 i escaig activitats, les que siguin de pagament. 70 o 60, 70% d'aquestes que us dic són de pagament, doncs també ens encarreguem, a diferència de l'any passat, que no ho fèiem. Ja hem passat aquest treball, la difusió de l'activitat, ho hem dit. Marquem terminis d'inscripció, que és aquesta segona casella. Els terminis d'inscripció els hem habilitat de manera següent. Pel que fa a jornades, com que en les jornades, pràcticament en la totalitat, aquelles persones inscrites acabaran sent admeses, i posem només 7 dies naturals abans de la data. És a dir, que si tinc una jornada el divendres que ve, doncs, el divendres de la setmana que ve, doncs demà tancaria el termini d'inscripció. És una data que s'ha de respectar. Més enllà dels terminis, doncs no fem excepcions. I si són excepcions excepcionadíssimes. Vull dir que ha d'haver-hi una justificació del per què hem d'acceptar algú fora de termini i us escoltarem amb els raonaments que siguin. Val? Si no són jornades i, per tant, la inscripció no vol dir directament l'admissió, doncs, i per tant, parlem de la resta de formacions, que són cursos, seminaris, tallers, etc etc, doncs tanquem termini el quart dijous abans de l'inici de l'activitat. És una mica enrevessat, direu, aquesta gent és que s'ha begut l'enteniment. Bé, no és així, hem estudiat molt els calendaris i tancant en un dia concret de la setmana i no qualsevol altre dia, per nosaltres, és sanitat mental. Sabem que un dijous és data de tancament de termini i no un dimarts o un divendres.
Per què el quart i no el tercer i no el segon? Doncs perquè volem que, si eventualment hi ha més, menys inscripcions que places ofertes, puguem ampliar en una setmana més el termini. Una mica també efecte crida de dir, ep, tenim aquest curs, a veure si algú s'ha dormit i vol inscriure més gent, hi ha places. Doncs ja saltem a una setmana. Però sempre ens guardem de comunicar les admissions amb menys, amb 10 dies de diferència respecte de la data que començaran. O sigui, tu no li pots dir a una persona, miri, demà té un curs, perquè et pot dir, miri, tu haver-m'ho dit abans, no? Jo demà tinc el calendari i ja no hi comptava. Doncs mirem que 10 dies abans ja puguem comunicar aquesta inscripció. D'aquí ve aquests terminis que veieu aquí de fi d'inscripció. També us deixo dir, entre la programació de l'activitat i l'execució de l'activitat que es dugui a terme, els nostres tècnics saben que la idea és que hi hagin 3 mesos ben bons de distància. Per què? Doncs perquè hem d'elaborar el programa. No totes les unitats promotores, aquelles 30 i escaig que us he dit, no tothom és igual d'àgil. Som humans i uns tenen més pressions i altres i habilitats de sortir-se'n. Per tant, marquem aquesta diferència de temps perquè tinguem el programa en condicions, que sigui correcte, el programa el podem canviar tantes vegades com vulguin abans de publicar-lo, però una vegada publiquem un programa de SharePoint, vaja, allò va a missa, si em permeteu l'expressió, no? No hi ha alteracions, no haurien d'haver-hi alteracions, com no sigui una ampliació de termini o etc. Però de continguts no hauria d'haver-hi alteracions. Per tant, aquell programa que veieu és un programa que es pot difondre internament, com us he dit, i comença un període d'inscripció que, com a mínim, ha de ser de 3-4 setmanes. Un mes és bo. 2 mesos tampoc és que sigui bo, perquè si posem 2 mesos de termini d'inscripció, la gent, ah, doncs ja ho faré, no? I després no arriben les inscripcions. Per tant, xifrar-ho entre 3 setmanes i un mes és un bon període d'inscripció i d'aquí ve aquesta distància que us he parlat, no? Doncs perquè la gent s'inscrigui. Veieu a la següent casella que posa prioritzacions i publicació de llista d'admissions i d'espera, materials, enllaç de Zoom, el pla docent. Dedico uns instants a això. Clar, si resulta que tinc un curs per 30 persones i hi ha una entitat que ja me'n posa 5 inscripcions, doncs em sap molt greu, però és que hem de repartir el joc entre tothom. I, per tant, aquelles 5 inscripcions doncs les haureu de prioritzar i dir-me si fulanito va abans que sotanito a l'hora de poder triar una persona o l'altra. O també pot ser que d'altra banda, no tinguem gaire inscripció per altres cantons. Potser admetem les 5 persones, no us vull frustrar. Però podria passar que hi hagués una allau de sol·licituds. Des d'aquest punt de vista, crec que és honest per part nostra, com a centre polaritzador de formació, repartir joc i que vingui el màxim de representació de les entitats del sector públic, en el que és el vostre cas. Obrem de la mateixa manera en el que fan els departaments. Mirem que hi hagi com a mínim un representant de cada departament i, per tant, també obliguem a prioritzar. Ja us facilitarem com es fa això de la priorització. Publiquem la llista d'admissions i també d'espera. Hi ha una llista de persones admeses i una llista de persones esperant. Això és un tema que vam habilitar fa uns quants anys. Per què? Què passava? Doncs que admeties doncs, 20 persones per un curs de 20 persones i 4 dies abans algú et diu que no puc venir al curs. Doncs en lloc d'anar trucant a veure qui pot venir al curs, doncs ja directament tenim una llista d'espera que està paral·lada, és a dir, hi ha una numeració i, per tant, el primer de la llista d'espera és el primer que s'avisa. Sempre avisem els responsables de formació, no interlocutem amb els alumnes o amb els possibles alumnes. S'avisa i diu, està en disponibilitat? T'ho dic ara mateix. Sí, doncs vinga, aquesta plaça és per a aquesta persona. Aquestes llistes d'admissions i aquestes llistes d'espera, les confecciona la unitat promotora. No som nosaltres, llevat que de nosaltres parteixi l'activitat. És a dir, si nosaltres som creadors d'aquella activitat, sí que nosaltres determinarem qui està admès i qui està en espera. Però en la gran majoria de casos, parlo sempre de formació estratègica, és la unitat promotora qui confeccionarà aquestes llistes d'admissions d'acord amb els criteris de priorització i d'acord amb l'oportunitat o coneixença que aquella persona és idònia per fer l'activitat. Molt bé, el pla docent també és important. Això afecta sobretot les unitats promotores, però és una mica el decàleg de manaments de Moisès de com serà aquella activitat.
i l'alumne té dret a saber com ha de ser aquella activitat. Si hi haurà intervencions orals escrites, si hi haurà, i que sigui una estona de descans, doncs s'ha de dir, i si es fa doncs, allò amb activitat o Zoom, o es demanaran treballs, on hi haurà exàmens, o que faràs, dedicaràs doncs, una hora a, aquest apartat i mitja hora al següent. Doncs això se'n diu el pla docent, i per tant hi ha de ser i a disposició. Material si n'hi ha, i enllaç de Zoom, doncs, si l'activitat es fa de manera en línia síncrona. S'executa l'activitat, amb aquestes modalitats, no insistiré. Quan acaba l'activitat, enviem, i això sí que ho fem de manera directa a l'alumnat, el qüestionari de satisfacció. I aquí, si podeu ajudar-nos, doncs encantats. És molt important que l'alumnat empleni els qüestionaris de satisfacció perquè són directament els que han participat de l'activitat i els que ens poden dir, escolta, no m'ha agradat gens, o escolta, fantàstic, tant de bon fem una segona edició de nivell més avançat, o el que sigui, o el docent era un patata, o el docent era una estrella. Doncs tot això és bo saber-ho, perquè és la manera com sabem nosaltres que les activitats s'han de corregir o no. Val? I elaborem un informe d'avaluació a partir d'aquí, un informe doncs, que després compartim amb les unitats promotores, sobretot. Es fa la gestió de pagament als docents i l'activitat s'acaba. Aquest és el cicle de vida. Si teniu preguntes sobre això, aneu anotant i ens les diem després. Val? Anem al següent, que és una cosa que també preocupa, és com rebrem els certificats. Si sou d'ATRI, els consolidarem directament a ATRI i ho fem com a molt tard un mes després que acabi l'activitat. Ens autoexigim aquest termini. No, per tant, no volem nosaltres adormir-nos i ens impliquem en que els certificats estiguin consolidats. Eventualment, pot ser que demorem una mica més, però tampoc espereu que l'endemà d'acabar una activitat tinguem el certificat, perquè si no dona, com diuen, no podem. Vull dir, per molt que tinguem el nostre equip atén les necessitats en la mesura que pot. Hem incrementat el personal, però d'una manera, no d'una manera, diguem-ne, meravellosa, però és el que hi ha, i contents de servir i donar servei a tot el que fem. Però per favor, no vinguem amb exigències perquè fem el que podem i més, d'acord? Si no tenim ATRI, doncs hi ha un apartat d'aula, aquí tindreu l'enllaç, i penseu que aquesta presentació, a més que està gravada, us la puc passar, i és a través dels meus cursos, això que està en vermell, doncs que les persones poden abaixar-se els seus certificats. Aquí entro ara en un altre aspecte, que és que hem editat una guia sobre el procediment que cal seguir. I, per tant, és molt important que, per favor, abans de bombardejar-nos a preguntes, i mireu aquesta guia. Us ho demano expressament. Mireu aquesta guia sobre el procediment. Allà hi ha tota la manera de treballar. I, evidentment, un cop llegida aquesta guia, estarem contents i disposats a solucionar qualsevol problema que veieu. L'hem enviat a totes les unitats de formació. Si algú la troba a faltar, doncs que ens ho digui. Després apareixerà a l'adreça corporativa perquè formuleu preguntes. Vale? Molt bé. Aleshores, aquí potser cediré la paraula, potser no, Nausica, et cedeixo la paraula, perquè també vull donar-te veu i que imatge i que la gent et conegui i que puguis explicar doncs, les vies d'accés als SharePoints. Et sembla? Endavant. Molt bé. Primer de tot, bon dia a tothom. Jo explicaré una mica el cicle de vida de les activitats formatives, però abans volia fer un parell de punts. Veig que hi ha moltes preguntes, no us preocupeu que les contestarem totes, però, si us plau, feu a través del Queries and Answers, perquè aquestes preguntes queden gravades i, si no les podem contestar ara totes, faríem un recopilatori, a no ser que la pregunta que feu ja estigui a la guia, que és molt probable. Què més? Un altre punt que volia fer. Com ha dit el Josep Maria, vam fer una guia, jo us torno a animar, com ell us ha animat, a llegir-la, qui no l'hagi fet, perquè és un document molt curt, molt amè i no té dificultat. I a més, és en format de preguntes i respostes. Us he enviat pel xat, perquè pel Queries and Answers no us ho puc enviar, l'enllaç pel que no ho tingui, d'acord? Ja us dic, és un document molt curtet, trigareu molt poc i és molt format guia. Molt bé, el segon punt que volia comentar
és que aquesta guia que vam fer una actualització al desembre la vam enviar a tots els contactes que tenim. Si hi ha algun contacte que no el tenim, que esteu ara a la reunió, si us plau, dieu-nos-ho, perquè estem actualitzant els contactes perquè tothom pugui accedir a la formació que fem. Què ens hem trobat amb els contactes? Els contactes els posem a Teams, a un canal de Teams. Ens hem trobat que el canal de Teams té unes limitacions, que són 250 usuaris. Aleshores, us demanem només un contacte, perquè arribarà un moment que haurem d'anar fent neteja. I si pot ser aquest contacte que sigui genèric. Per què? Perquè si una persona, si poseu un contacte personal, si una persona se'n va de vacances, agafa una baixa o es canvia de feina, ens trobem que moltes entitats tenen un període que no poden accedir a la informació que nosaltres publiquem. Aleshores, per això ho demanem. Molt bé, doncs, dit això, ja entro pròpiament en el cicle de vida. Us ho explicaré molt ràpid perquè el Josep Maria ja us ho ha anat explicant una mica. Bé, un cop creat i validat el programa d'una activitat formativa, l'EAPC en fa difusió a través del seu SharePoint, bueno, perquè vosaltres, les persones responsables de formació, pugueu fer-ne difusió a través del vostre personal. Automàticament el canal de Teams emet un avís, com podeu veure aquí a la diapositiva. És un avís exemple, un avís de totes les activitats formatives. Aleshores, hi podeu accedir o a través del SharePoint, d'aquí aquesta pestanyeta amb color que he marcat en color groc, des del mateix Teams, i us portarà en aquest requadre que hi ha aquí sota, on mostra totes les novetats de les activitats formatives de la setmana. I aquí, en groc també, us mostraria el curs que hem penjat al SharePoint i que automàticament s'ha generat l'anunci en el canal Teams. Si no, també hi podeu accedir directament a través de l'adreça web on marca aquesta fletxeta. Si passes la següent diapositiva. I tant. Gràcies. Aquí veieu com podeu entrar pròpiament en el curs. Bé, com hem assenyalat, a l'anunci Teams hi apareix un enllaç que es crea automàticament des del SharePoint. Aquí podeu veure aquells que no tingueu Atri, que és la manera d'inscriure's en els cursos. Aquí, a la fletxeta del final, hi posa inscripcions no Atri. És a través d'aquí on, clicant, podeu accedir a una altra interfície i us podeu inscriure a través de l'enllaç no Atri. D'acord? Com ha dit el Josep Maria, ho diré molt ràpid perquè ell ja ho ha explicat, l'enllaç no Atri només el podeu materialitzar les persones responsables de formació, perquè vosaltres sou les encarregades d'aprovar la participació del vostre personal. D'acord? D'acord, quan ja heu clicat a la inscripció no Atri, us redirigeix a un formulari. Si és la primera vegada, heu d'introduir les dades del vostre personal interessat en aquell curs. I en principi ja us heu apuntat en el curs. A la pàgina 5 de la guia podreu veure els passos, tots els passos que hi ha per inscriure una primera vegada a un usuari. És interessant que us ho mireu. És molt, molt senzill, és un procés molt senzill, però és interessant que us ho mireu. D'acord? Una vegada inscrits tots els alumnes, qui en fa la selecció? Doncs al finalitzar el termini en fa la selecció la unitat promotora de la formació. Aleshores, de les persones inscrites es fa una selecció i, com ha dit el Josep Maria, es deixen unes 5-6 persones en llista d'espera.
Què passa quan hi ha més sol·licituds que places? Demanem que els responsables de formació en feu una priorització. Us enviem un Excel amb totes les persones del vostre departament, de la vostra entitat inscrita, i us demaneu que feu una priorització tipus 1, 2, 3, d'acord? Si en teniu un, poseu un només, ja està. Com podeu veure aquí en la diapositiva, aquí també hi ha penjat un llistat d'espera. És la segona fletxeta vermella, d'acord? Ai, perdó, un llistat amb les persones seleccionades i la llista d'espera. Més amunt, en el curs, a la primera fletxeta, hi podeu veure també l'enllaç Zoom. Hi ha cursos que fem a través de Zoom o jornades, i és aquí on hi pengem l'enllaç que heu de difondre en els alumnes seleccionats, d'acord? És a dir, aquí pengem tota la informació que vosaltres haureu de difondre. Primer, el programa, l'enllaç Noatri, una vegada feta la selecció, les persones admeses, el llistat de persones admeses, i si és el cas que és un curs a través de Zoom, l'adreça Zoom on els vostres alumnes hauran d'accedir. També pot ser que el professor o els docents consideren que en aquell curs és interessant que els alumnes tinguin una informació material anterior al curs o posterior i podrien penjar-hi tota la informació a través d'un Dropbox. També sou els encarregats vosaltres de difondre aquesta adreça Dropbox per aquells alumnes seleccionats. Pot passar la següent diapositiva, Josep Maria? Sí. Una segona opció d'entrar directament en el curs és entrar directament a través d'un enllaç web. És a dir, hi ha dues vies. O a través de Teams, que ja hem vist que podíem entrar en el SharePoint, també, o bé a través d'un enllaç web directe. Us sortirà, com veieu, la mateixa pantalla o gairebé la mateixa pantalla que sortia si entreu a través del canal Teams. D'acord? Aquí hi ha els cursos, a la primera columna, a l'esquerra, totes les novetats que anem penjant, de les activitats formatives que anem penjant a mesura que anem aprovant els programes. Si passes a la següent diapositiva. Interessant. La següent. Aquesta. Això, gràcies. Interessant també que aquí també ho podeu fer a través del SharePoint de Teams, però aquí podeu veure el menú lateral i trobareu una taula d'activitats. És interessant perquè us la podeu baixar amb Excel. Aquí surten totes les activitats que hem anat penjant en el SharePoint. I bé, jo crec que bàsicament ja ho he explicat de forma ràpida el cicle de vida de la gestió de les activitats formatives. I molt ben explicat. Si teniu dubtes, doncs això que ha dit la Neus i que estan mirant el xat, sobretot les preguntes, feu-les amb les preguntes i respostes al Q&A, no? Que, sí, es diu Q&A answer, no? En anglès. Perquè és que si ho fem amb el xat, clar, allò va corrent i ens fa pena que ens haguem saltat alguna pregunta que hagueu fet i s'hagi quedat en el tinter. Per el que he vist en el xat, que he mirat una miqueta mentre t'escoltava a Nausicaa, a veure, les persones que no disposeu d'Atri, doncs no us preocupeu, podeu utilitzar l'enllaç no Atri per inscriure aquestes persones del vostre àmbit d'organització. He vist una pregunta que deia si podíem, perquè així ja aprofito per respondre coses que he vist, si podríem inscriure de manera massiva. Ho sento, però el sistema que tenim, doncs la inscripció es fa individualment. I, per tant, em sap greu, però si haguéssiu d'inscriure, home, si haguéssiu d'inscriure 100 persones en una activitat, potser és que el que ens hem de plantejar és parlar amb la unitat promotora i dir-li, miri, hi ha una entitat del sector públic que té 100 persones potencials per fer aquesta activitat.
Per tant, no es consideraria formació estratègica que porti des de l'escola, sinó que seria formació del pla de formació d'aquella entitat del sector públic, perquè té una alta demanda en aquella activitat. Per tant, ho sento, però és que s'han d'escriure una per una. Val. Aleshores, arribats a aquest punt, voldria fer esment... no sé si encara ets per aquí, Lluís, o ja ha hagut de marxar, crec, perquè ha anunciat Crec que que ja havia ha de hagut de marxar. marxar. Sí, oi? A veure, us esmento que tenim al web de l'escola un espai de formació oberta que té dues branques, una continguts de cursos i una altra d'espais temàtics. Què vol dir tot això? Vol dir que aquí tenim un lloc que és molt bo, i us ho dic, és que és molt bo, perquè hi ha experts en el que són els espais temàtics que, doncs, parlen de temes de l'administració en general, de diversos aspectes, i que, és que no puc obrir perquè això és un pantallazo, eh? Vull dir que no, ara no tinc l'enllaç, però si aneu al web de l'escola el trobareu. I que poden ser de seguretat social, de procediment administratiu, de règim econòmic, de contractació pública, és a dir, de molts temes que aquests experts els posen en l'actualitat. És a dir, l'última versió, l'última novetat legislativa, i és en allà i els trobareu. Us convido que hi aneu. I l'altra branca és aquesta de l'esquerra que diu continguts dels cursos, que vol dir doncs, que molts cursos que s'havien fet en el seu dia de manera amb autoaprenentatge, autotutoritzats, amb aula virtual, etc., aquests continguts dels cursos hem pensat que val la pena tenir-los a disposició de tothom perquè, home, no obtindràs un certificat perquè no està dintre del circuit acadèmic d'inscripció, execució, obtenció del certificat, però hi són els continguts. Per tant, tothom pot arribar en aquests continguts de cursos i dir, doncs mira, jo en tal matèria, jo què sé, de transversalitat de gènere, doncs a veure què s'ha fet. I vaig allà i m'empapo d'una sèrie de continguts que em poden anar molt bé, transversalitat de gènere, i qui et diu això, doncs, en temes d'administració digital o en temes de pressupostació, hi ha molts temes en aquí dins amb uns continguts que són realment joies i que la gent, doncs, si la finalitat de l'escola és formar la gent, arrel una cosa és formar la gent i l'altra és que aquesta malaltia que a vegades apareix com un virus que és la titulitis. Contra la titulitis, vacuna. Escolti, vostè no ha d'anar a l'escola a obtenir un títol perquè això li va molt bé pel seu currículum. Vostè ve a formar-se, no? Clar, formar-se vol dir que després tens un certificat i pots acreditar. Escolti, jo sé d'aquest tema. Però la finalitat principal és formar-se, no obtenir títols. Per tant, aquí no hi ha títols, aquí el que hi ha són continguts de cursos, per tant, us convido que hi arribeu. I aleshores, un altre aspecte que volia trobar, no, moltes gràcies, no, encara no hem acabat, perdoneu, és el tema d'aquest qüestionari de recollida d'informació. Estem elaborant, ho hem treballat bastant, amb la Neusica, amb el cap del servei, en Lluís, ens ha ajudat també en Xavier Sarantill, de Funció Pública, a confeccionar un qüestionari per demanar-vos quina és la naturalesa d'allò que voleu fer en formació. És a dir, quantes persones voldrien formar-se en certs aspectes a l'escola? Tenir una mica una diagnosi de cap a on anem, que és la relació entre nosaltres i les entitats del sector públic. L'estem acabant de confeccionar, per tant, no us puc dir, ja la tenim, però no trigarem gaire a enviar-vos aquest qüestionari i doncs que, per favor, l'empleneu i ens el retorneu. I tindrem una mica una foto del panorama en matèria de formació que cadascuna de les entitats del sector públic doncs, necessita. Crec que ara sí que no em deixo cap aspecte. Al final d'aquest power, ja us dic que compartirem, us poso que és la web de l'escola, l'apcgencat.cat, i l'adreça corporativa de la nostra secció, que és formació, li sobra l'accent, formació.apc@gencat.cat. Teniu algun tema que vulgueu dir, Nausica, Gustavo? Sí. Sí, una cosa, estic veient que hi ha molta gent que no pot accedir a la guia. Això deu ser perquè no esteu dins del canal Teams. Vale. D'acord? Per tant, vol dir que adreceu-vos aquí a formació.apc
i ens dieu, doncs, i us identifiqueu i dieu, mira, jo sóc d'aquesta entitat i no, doncs no puc accedir o teniu en compte què passa amb mi. Nosaltres verificarem si d'aquella entitat tenim interlocutor. Penseu que d'uns anys cap aquí hem anat buscant els interlocutors de les entitats i gairebé arribem ara al 100% d'interlocucions, però pot ser que en algun cas, en alguna entitat, no tinguem encara interlocució. Si no hi ha interlocució, no esteu a dintre del canal de Teams. Si no esteu a dintre del canal de Teams, no podeu accedir al SharePoint, per tant, no podeu participar d'aquest circuit. Mirarem de solventar aquestes dificultats com més aviat millor. Alguna gràcies, Nausica. Perdó, per la resta, he enviat un enllaç en el chat, si voleu el torno a enviar, on podreu accedir a la guia. D'acord? Sí, per accedir a la guia no cal ser en el canal de Teams. En el canal de Teams cal ser-hi perquè sou representants de les entitats del sector públic i us dona joc a tot, no? Però ara mateix, si voleu consultar la guia, doncs, mentre tramitem l'alta d'alguna d'aquestes persones, subratllo que hi hagi una sola persona. Per un tema de capacitat de Teams, Teams és una eina que no ens deixa més de 250 persones. I ara mateix estem en 240 i escaig, i Nausica, i per tant estem allò rozando el larguero de que ja no puguem posar-hi més persones. Des d'aquest punt de vista, allò que potser els més antics, recordeu que us havia dit, mira, podeu posar una i fins i tot dues persones de la vostra entitat del sector públic en el canal. Ara us haig de dir, per favor, que sigui una i si pot ser l'adreça corporativa, millor que la particular, no? Millor, perquè doncs, garantim que quan hi hagi un eventual canvi de persona no hagin de canviar l'adreça. Simplement serà l'adreça corporativa per sempre més, no? No sé, Enrique, Gustavo, teniu Sí. alguna cosa que creieu que val la pena abans d'obrir De les preguntes, eh? preguntes. Sí, preguntes. La Inés Anem a Nels. preguntes ja? Sí, per exemple. Sí, anem a preguntes? Vale, doncs vinga. La Inés Nel i Pérez Rodríguez ens diu si podrem disposar de la presentació per Sí. passar-la a la resta de l'equip. La resposta és sí. Vale. El de l'enllaç, la Gemma Martínez, que no accedia a l'enllaç, que és el que ha contestat la Nausica, l'Anna Sáenz, també l'enllaç de la guia, i l'Estela Pérez. Mariona Ptachonera pregunta, pel que fa a la formació directiva, des de l'escola ens van dir que els directius, directives, podrien fer la inscripció directament. És així? Ens Ja, pregunta la Mariona. Us explico. Des de l'última reestructuració de l'escola, la nostra subdirecció, allà on estem ubicats nosaltres, és la Subdirecció General de Formació. I és així, es diu així. Aleshores, vol dir que si fins d'aquella reestructuració tot el que era formació del directiu públic i de càrrecs de comandament requeia en una altra subdirecció general, ara nosaltres també ens ocupem. Però també hem de dir que hi ha una subdirecció general de gestió del talent i de recerca que s'ocupa d'itineraris formatius per directius públics. Val? Per tant, els directius poden, d'alguna manera, beneficiar-se de dos generadors de formacions, que són la nostra subdirecció i la subdirecció general de les companyes de l'escola, que fan aquests itineraris de formació per personal directiu. No? El com s'inscriuen. Pel que fa a les nostres inscripcions, ara no em fico en com inscriuen a la subdirecció del costat, pel que fa a les inscripcions s'han de fer per ATRI. O per ATRI o per l'enllaç no ATRI. Però no hi ha manera, diguem-ne, de que m'envien un correu electrònic, mira, sóc el director general de tal, inscriu-me aquesta activitat. No, és que ha d'acudir a la seva unitat de formació i la unitat de formació o bé materialitza la inscripció per ATRI o facilitant la inscripció per l'enllaç no ATRI. És a dir, que el director general doni les dades o el gerent que doni les dades al cap de la unitat de formació i que l'inscrigui a través de l'enllaç no ATRI. Crec que contesto amb la pregunta, no? Més. Maria José Cano ens diu, bon dia, ens podríeu compartir també l'enllaç per si el personal ha de descarregar-se un certificat i és el primer cop que ho fa, a la guia només apareix l'enllaç que ja, els que ja s'han registrat anteriorment i és diferent. Gràcies. Val, doncs podem incloure, ara no me'n recordo, Nausica i Gustavo, però podem incloure que ja ho fem normalment, quan informem la gent, les persones que són no ATRI, de com inscriure, diu, bueno, aquest és l'enllaç als meus cursos i si no has accedit mai, aquí tens l'enllaç per donar-te d'alta als meus cursos
i a partir d'aleshores ja poder descarregar-te els enllaços. Revisem la guia, si no m'ha incorporat aquest enllaç, l'incorporarem i que també hi sigui, no? Ara no ho recordo, eh? Si hi era. Jo crec que l'última versió explica com fer-ho, però ens ho Vale. repassem, Ens ho repassem i ja està. sí. La Isabel Fernández Carpintero diu a la taula d'activitat no m'ha funcionat mai l'enllaç. A la taula Ups. d'activitat. Clar, això hauríem de veure la incidència puntual d'ella, no? Potser ens ho hauríem de mirar, Isabel. Ens ho hauríem de mirar. Vale, doncs prenem nota i mirem a veure si es poden solucionar. A vegades el problema és informàtic i és un problema de no poder accedir amb la roba que no és gencat.cat, que és la que tenim nosaltres, amb la roba de la vostra entitat, que tingueu un problema de, entre moltes, estar capats per accedir aquí. Clar, aquí se'ns escapa de les mans. Vull dir, si cada entitat doncs, ha de saber si informàticament tot això és factible. Per nosaltres el sistema ens funciona amb la immensa majoria, que no canviarem sistemes. Si és responsabilitat nostra, doncs allà actuarem, però hi ha casos en què no és responsabilitat nostra i és de l'entitat i, per tant, acudiu als vostres serveis informàtics. Sí. El Josep Gardenyes, que quan ens donareu accés al SharePoint? Bueno, és repetir una mica el que estem dient, no? Bueno, si De és la entitat capacitat. nova que no tenia persona doncs, destacada i no la coneixíem, doncs el moment que ens doni les credencials, que vol dir nom i cognoms i adreça electrònica, però nom i cognoms per saber amb qui parlem, però l'adreça electrònica, torno a dir, que si és corporativa, millor que la del treballador, no? La persona destacada. Doncs que ens doni nom i cognoms i una adreça electrònica i ens donem d'alta a Teams del sector públic i el seu SharePoint. Exacte. Núria Tribó, Cabré, si ens podeu enviar la guia, ja la Nausica, no? Ha fet arribar la guia, vale. Vale. La Inés Nelly torna com sol·licitar i aquí ha de tenir accés al SharePoint. Tornem al mateix que ja està respost. Sí. Esther Bonet López, les notificacions dels nous cursos també els rebem per correu o només pel SharePoint? Aviam, nosaltres publiquem en el SharePoint. Per tant, jo recomano una bona pràctica és que com a mínim un cop a la setmana, si voleu cada dia, perquè cada dia publiquen coses. Però si més no, com que els terminis són llargs, només que un cop a la setmana tingueu el costum de mirar al SharePoint què s'ha publicat, podeu fer repàs de tot. Que ho feu dos cops a la setmana, tres cops cada dia, fantàstic. Però una manera de no despistar-se és que un cop a la setmana veieu què hi ha hagut publicat i, per tant, què podeu difondre. Teams té una particularitat, que tot allò que es publica en SharePoint envia un avís al canal de Teams de sector públic i, per tant, allà diu, ep, activitat nova. Pom, és aquesta. Per tant, avisats, podeu estar avisats d'un parell de maneres com a mínim. Val. I millor que mireu el SharePoint que no pas que ens truqueu. Clar, tot el que sigui bombardejar-nos a preguntes, si estan fantàsticament, diguem-ne, que heu mirat la guia, que no hi ha escapatòria, que dius, hòstia, help, doncs estem per ajudar-vos. Però, per favor, sou molta gent, mireu les guies, mireu el SharePoint, assegureu-vos abans del tret, abans de formular preguntes, simplement per sanitat mental, no? Per continuar en aquesta alegria, diem-vos les coses d'aquí uns mesos. Sí. Francisca Pons. Si entès bé, en el cas que sigui necessari, hem de compartir l'enllaç de Dropbox amb els alumnes. Sí, és així. L'enllaç de Dropbox facilita el que és accedir als materials. Aleshores, només que traslladis aquest enllaç a l'alumnat, doncs ja hi accedeix. Exacte. Sí. I tant. Isabel Fernández Carpintero, podem saber l'oferta formativa que oferireu durant l'any prèviament? Ho dic perquè necessitem organitzar bueno, formació. Estem treballant-hi amb això. Estem treballant-hi amb això. Val? Així com si accediu ara al web de l'escola, trobeu formació per a l'administració local, formació per a la Generalitat, Barcelona, les demarcacions. Clar, hi ha una mancança, i la reconec, que és on és la formació per al sector públic. Aquella que a mi m'interessa, és a dir, a vosaltres us interessa, on la puc trobar al web de l'escola? Doncs estem treballant perquè en el futur hi hagi una pàgina web destinada al sector públic, cosa que ara no existeix. No existeix perquè, a veure, hi soc clar, fa uns anys
la tutela dels departaments era clara, és a dir, cada entitat del sector públic pertany a un departament. Això és així. Hi ha una jerarquia i cada departament diu si en té 4 o 25 entitats del sector públic. Se suposa que la formació us l'ha de facilitar el departament d'on pertanyeu. No és així. Les unitats de formació dels departaments en el seu dia ens van dir no dono l'abast, nosaltres vam dir com us podem ajudar? Bueno, ni que sigui amb les jornades. Bueno, doncs vinga, la jornada. Però clar, nosaltres també hem dit, a veure, si hem d'anar més enllà d'oferir jornades o cursos massius, també necessitem altre personal. És que, bueno, jo vaig amb el novè any que sóc cap de secció en aquí l'escola, és a dir, que la meva trajectòria a l'administració és molt més llarga que aquests 9 anys. Però aquests 9 anys, bueno, és que al principi érem un tècnic o dos tècnics i dues persones administratives. I, clar, donaven servei als departaments i sindicatures i tal, no? I universitats. Però, clar, al moment que ens diuen, no, és que us heu d'encarregar del sector públic. Bueno, ens encarreguem del sector públic i, a més, heu de fer pagament de tots els docents. Cosa que abans feien els departaments, les unitats de formació dels departaments. I vam dir, però escolta, o incrementem gent o diguem-ne que un mínim de 4 hores ve que hem de dormir les nits, no? M'enteneu? Tampoc és que ara dormim gaire més, dormim una mica més, tenim una mica més de personal i molt content dels efectius, de les persones que tenim, però arribem on arribem. Per tant, aquesta pàgina veurà la llum a la mesura que puguem, però està en el nostre pensament. A veure, la Ruth Macías diu, hola, nosaltres tenim Atri, però des de T-Systems ens van dir que l'enllaç que es generava es quedava a Atri, és a dir, no arribava a l'EAPC. Parlen des del Consorci de Formació Contínua de Catalunya. La Ruth Macías. Tenim Atri, però des de T-Systems van dir que l'enllaç que es generava es quedava a Atri, no arribava a l'EAPC, des del Consorci de Formació Contínua de Catalunya. Pues haurem d'estudiar aquest cas concret. Ara no recordo el nom que m'has dit del consorci, i disculpa, eh? La Ruth Però, Macías. Ruth, doncs Ruth, haurem de mirar això concretament, perquè a mi ara se m'escapa quin és el problema d'haver un problema tècnic per aquí al mig, no? Perquè no, en general això no ens passa amb la resta. Ho tractem, val, Ruth? L'Aitor Triguero Espinosa, a quina adreça bústia podem fer-vos arribar si necessitem tenir accés al grup de Teams SharePoint? No sé si ho hem dit. Diga Formació.iapc formació.iapc@gencat.cat. Informació sense accent. formació. Que les adreces no porten accents. La Rebeca Santa Maria, tres preguntes. Bon dia. Quins són els canals habituals per enterar-nos dels cursos, a part de SharePoint? Segona, les unitats promotores, qui les designa? I tercera, per accedir a formacions d'alta direcció, hi ha algun requisit? La primera, comencem per la primera. Bueno, Quins són els comencem per canals l'última, habituals? que és la que me'n O l'última. recordo. Per ser accedir a alta direcció cal ser directiu. És a dir, directiu vol dir tot allò més per sobre de l'escala de nivell 30 en el funcionariat, no? Tot i que en algunes formacions per directius, els subdirectors generals també els accepten com a personal directiu. Però a pura llei, un directiu públic és a partir de director general en amunt i, per tant, també gerents, etcètera, no? Per tant, aquesta és la condició. L'altra pregunta Segona que has fet crec que pregunta. estava contestada, no? Que era Canals com ens habituals de podem enterar SharePoint. dels... Perdó, Gustavo? Els canals habituals dels cursos a banda del SharePoint. Correcte, és que a falta que us entereu per l'EAPC, és a dir, pel web de l'EAPC, amb una pàgina que volem crear, doncs és que és el SharePoint i no hi ha més. Ara mateix és el SharePoint. I Vale. hi havia una altra pregunta, una tercera, Sí, no? les unitats promotores, qui les designa? No, no, s'autodesignen. Sí, així. És a dir, si la Direcció General de Pressupostos, doncs, posa les idees de com han de ser els pressupostos de la Generalitat de Catalunya i alhora diu, home, perquè els departaments m'ho facin bé, potser que els formi. Perquè les unitats del sector públic ho facin bé, potser que les formi. I, per tant, generen formació per formar treballadors públics en aquests àmbits. I el mateix contractació pública, i el mateix l'Institut Català de les Dones en matèries de gènere i igualtat, o qualsevol unitat del Departament d'Igualtat i Feminismes, o Administració Digital, o etcètera, etcètera. Aleshores, ells mateixos diuen, escolta, potser que formem gent
treballadors públics en aquesta matèria perquè serà en benefici de tots. En el fons, l'estratègica, la paraula estratègica, no, això no és jugar a l'estratego. Jo també vaig aprendre aquesta paraula. És a dir, jo venia del món de la gestió econòmica i dius, què vol dir formació estratègica? La formació estratègica vol dir que l'estratègia del govern és incidir en certs aspectes. Eh, què us sona que no sé en quina comunitat autònoma estan donant subvencions per les festes taurines? Doncs aquí no em consta que la Generalitat faci aquestes coses. Bueno, doncs cadascú fa el que políticament creu, aleshores nosaltres incidirem en certs aspectes, que potser estem molt més treballant amb el que és la igualtat de tracte i no discriminació, o estem tractant en matèria LGBTI, o etcètera, etcètera, i per tant destinem recursos públics a aquestes matèries, no? Dic nosaltres, vol dir el govern que tenim ara, no? I per tant es generen necessitats de formació en aquestes matèries, no? I per tant, també us he de dir que es fomenta molt el talent intern, vol dir que els docents siguin professionals de l'administració i no anem a les empreses, al món empresarial a buscar-los, a la mesura del possible. Us puc dir que més del 70% dels docents són empleats públics que destaquen aquella matèria pel que sigui. Si fem un curs sobre comptabilitat pública o comptabilitat financera, doncs són els mateixos interventors de les intervencions delegades dels departaments qui imparteixen aquesta formació. Aquí entraríem amb el tema de va amb el meu sou fer formació o ho haig de cobrar a banda, no? Això són temes ja més delicats que també estan damunt de la taula i que Funció Pública ha determinat, no? Val. Doncs ja us dic, s'autonomenen, no? Faig una resposta conjunta que ja ho hem parlat, el Carles Castellarnau i la Carme Pérez, per modificar persones de contacte i com comunicar persones interlocutores a l'adreça corporativa que adreça dius. formacioqapc@gencat.cat. Clar, si ens escriviu a la Nausica Montlló, al Gustavo, o a mi, vaja, amb tota l'amabilitat mirarem d'atendre-us. Però, repeteixo, sou molts i hem de mirar de gestionar aquestes informacions. A vegades ho deleguem amb el nostre personal administratiu, que també aquí vull destacar que fa una feina de formigueta molt, molt, molt preuada per nosaltres, per tot el conjunt, és a dir, tècnics i en la meva persona. I, per tant, reben el que se'n diuen CQS a Dojo, cada dia n'hi ha la tira, i intentem, a més de fer cursos, que és el nostre ofici, doncs atendre dubtes que puguin sorgir. Per això també aquesta trobada, no? Per intentar, en un sol dia, doncs apaivagar doncs 1.000 dubtes que pugueu tenir, no? Digue'm-ho. Sí, jo vull fer un... Ja, ja. Perdó. Perdó, eh? Tota aquella gent que hagi de canviar el contacte, si us plau, en el títol del correu poseu canvi de contacte a referent sector públic. Molt bé. O similar. Més que res per identificar el correu directament i així ens estalviem temps i perquè rebem moltíssims correus cada dia. Molt bé, Nausica. Jo volia, abans que em digués una altra pregunta, no sé si n'hi ha moltes més, Gustavo. Sí, tenim unes aproximadament 400. 7 o 8. Quantes? 7 o 8? 7 o 8 més. Fantàstic. Doncs genial. No, vull dir-vos un aspecte de tota la gestió que considero també important i que us el comento, que és el tema de perseguir l'absentisme. Què vol dir perseguir l'absentisme? A veure, partint de la base que muntar una activitat formativa comporta la retribució eventual de docents i, per tant, els cabals públics. Val? Des d'aquest punt de vista, si tinc un curs de 15 persones, se m'apunten 15 persones, si tinc una llista doncs, de 20 persones més que no han pogut accedir a la formació però no han estat triades, carai, aquelles 15 persones que han estat triades i admeses han d'anar al curs. I si no poden anar pel que sigui, doncs ho han de comunicar amb temps. El que no s'hi val és que aquella persona el mateix dia avisi de que no pot anar al curs, ho ha de dir el dia abans. Si ho diu el dia abans o dies anteriors, podem anar a la llista d'espera a proposar a la primera, segona, tercera persona de la llista d'espera. Vols fer el curs? Farem a través dels responsables de formació, que sou vosaltres. Si diuen que sí, està coberta la plaça. Però que no pot ser és que un curs de 15 persones el professor es trobi amb 10, perquè hi ha 5 que no venen. No? O que si el curs doncs, té diverses sessions, doncs no s'assisteixi. Que això és un tema que és important.
perquè ens hem trobat un curs fa poc, doncs, que del personal del sector públic, doncs, si tenia quatre sessions, clar, què passa? Que això no ho he dit, però l'escola certifica quan s'assisteix al 80% de les classes. Per tant, amb una activitat de cinc sessions, me pots faltar-ne una. Però amb una activitat de quatre sessions, si en faltes una, només fas el 75%. Habilitem el 75%, i això ho dic amb la boca petita, perquè habilitem el 75% quan hi ha avaluació de l'aprenentatge. És a dir, que una persona que fa un bon examen, perquè hi ha avaluació d'aprenentatge, i ha assistit a 3 de 4, el 80% que és sagrat baixa al 75%. Això va ser un invent nostre que doncs, va ser aplaudit per la Comissió Tècnica Responsable de Formació, però només en 4 sessions. Tot el que siguin múltiples de 4 o qualsevol altre tipus d'activitat és el 80%. Clar, si la gent resulta que no ve a classe, doncs no li pot certificar. Però és que a part de no certificar és que no ha après. I no tan sols no ha après, sinó que ha pres el lloc a persones que sí que estaven disposades a aprendre i que s'han quedat sense plaça. Això no pot ser. I, per tant, us demano, per favor, que millorem l'absentisme. Com el detectareu? Perquè us ho direm. És a dir, nosaltres, quan acabi el curs, sabrem si la gent ha assistit i no ha assistit. I si és una cosa que clama al cel, us ho direm. Hi ha aquesta persona que no ha assistit, que no ens ha dit que no vindria, o que de cinc classes, doncs n'ha faltat de tres. Doncs us ho direm. I us demanem que prengueu mesures. Mesures? Doncs pot ser un advertiment, pot ser... Bueno, això ho considereu vosaltres, perquè qui millor que vosaltres coneixeu les circumstàncies de cada un dels vostres treballadors. No? Però és que les mesures podrien arribar a dir, escolta, la propera vegada que vulguis un curs, pues, no hi vas, hi va una altra persona. És a dir, podrien ser mesures de qualsevol tipus que no serem nosaltres els que farem d'apòstols de la fe dient quines han de ser les mesures. Sou vosaltres amb els vostres directius els que les han de prendre. Però, per favor, el tema de l'absentisme crec que és un tema doncs, que ens implica a tots. Val? Enllaçada amb aquesta que acabes de fer, aquesta darrera intervenció de l'absentisme de l'alumnat, ens va al pèl la següent pregunta de l'Estela Pérez, que ens diu si és un servei gratuït o depèn de cada curs. Precisament això que dèiem de l'absentisme, totalment lligat a que no és un servei gratuït. Té un no, cost. No, clar, a veure, home, un servei gratuït. És que el sol fet de treballar ja no és gratuït. A veure, la dedicació dels nostres companys en aquesta reunió a la resta de l'equip, que estan amagadets perquè no els he posat com a panelistes, però que hi són, i que per tant us agraeixo i des d'aquí una salutació, demà tenim reunió d'equip. Recordeu-vos-en, eh? I per tant, en tota la simpatia, doncs, dir-vos que, doncs, que els sous nostres ja són cabals públics. Per tant, si hi ha unes unitats de formació o una secció de formació o treballadors que estem destinant el nostre temps a formació, s'estan gastant diners públics. Perquè ens podríem posar a picar pedra i construir una carretera. Doncs no, estem fent formació. Per tant, això ja són cabals públics. Això de gratis, perdó, però aquí no hi ha res gratis. Entenc la persona que ha fet la pregunta perquè aparentment si no hi ha una contractació d'un professorat sembla que sigui gratis. Però és que clar, amb més delictes si has contractat professors i no et ve la gent, bueno, no sé si el que toca és una colleja o posar-los de cara a la paret, però hem de perseguir l'absentisme si no està justificat. I si està justificat, home, com a mínim el dia abans que s'avisi. Aviseu vosaltres, les unitats de formació han d'avisar. Aquesta persona no vindrà. Ho dic per enèsima vegada. La interlocució nostra és amb les unitats de formació, no amb l'alumnat. L'alumnat us ha de dir a vosaltres no puc anar al curs i vosaltres comunicar-nos-ho. Gràcies. Seguim. Meritxell Herrera Guardiola, de l'ATC, si podrem en algun moment demanar activitats del catàleg. Bé, com som 8, hi haurà 8 activitats del catàleg que hem extret expressament per al sector públic. Entenc, Meritxell, a més, som vells coneguts i des d'aquí una salutació, una salutació a tothom, eh? Però sis que abans que també he intervingut i altres persones que han tingut una certa relació amb la vida, no? La vida laboral. Directament no podeu accedir al catàleg i em sap greu dir-ho. Però el catàleg té unes prestacions limitades i ara mateix els beneficiaris són els departaments. Ara bé, agència tributària que és on estàs, si te'n vas al Josep Cendrós, que és el responsable de formació del Departament d'Economia, i li dius necessito imperiosament que tres persones s'apuntin a aquesta activitat de catàleg. Fes-me un espai i posa-m'hi aquestes tres persones. Doncs ja és voluntat del Josep
i dels seus jefes de posar-t'hi tres persones per aquella activitat de catàleg sota el paraigua Departament d'Economia i Hisenda, no? Però si no, de manera independent, no podeu accedir. No dona recursos ni nostres ni de professorat per poder atendre les eventuals centenars de peticions que pugui haver-hi de catàleg. Ja tampoc us puc donar optimisme quan és un curs de 30 persones que tots pugueu accedir, comprendreu que si sou 209 entitats, doncs com us faig caber en un curs de 30 persones? Clar, les jornades és fàcil, però en un curs de 30, difícil. Haurem de mirar criteris de selecció i possiblement rebrem alguna queixa, però és que la vaca no dona per més. I les classes tenen quatre parets. No podem fer de quatre parets doncs tot un nou camp perquè allà es formi la gent, no? O camp nou, ara no me'n recordo. Perdó. Vale. El Josep Gardenyes ens diu que sí que ja ens en van enviar de les dades en un Excel. Ho haurem de revisar. Llavors... Les dades en un Excel, quines dades? Interpreto que el Josep vol dir dels interlocutors. Ah, per les de contacte. Revisarem això i si no, si ets tan amable, company, reenvia'ns el correu, no fos cas que ens haguem despistat. Gràcies. Mireia Valls, podem accedir als cursos de la formació oberta? Si és així, com obtenir usuari i contrasenya? Formació oberta de l'EPC, no? No, no, si és que està al web. És que el web de l'escola no cal usuari i contrasenya. Tu vas al web, vas a formació oberta, obres, et descarregues en PDF un power el que hi hagi i és per tu. Sí, i tant. A l'adreça aquesta que està mostrant la diapositiva i aniràs directament. Són continguts, continguts d'activitats formatives. Potser et confons amb l'aula virtual, que és una altra història. L'aula virtual, que són les formacions de manera asíncrona, però clar, té accés no lliure, té accés l'alumnat i l'alumnat rep credencials. Quan ara muntem el curs de teletreball, dos, que siguin els supervisors i els teletreballadors, doncs donarem unes credencials als alumnes perquè s'hi apuntin, però només ells podran accedir-hi. Clar, si un alumne és molt espavilat i diu, ai, doncs passo aquestes credencials als meus tres amiguets que no han pogut inscriure-s'hi, doncs podran fer el curs, però no tindran el certificat. Perquè nosaltres comprovarem si hi havia inscripció prèvia. Vale, Què més, Gustavo? Queden algunes preguntes, mirem de respondre-les totes perquè ja portem gairebé hora i mitja. Sí, quatre, només queden quatre. Vinga, a veure si les corresponem totes. Sí, la Ruth Macías ens torna a respondre, diu, així que tenint en compte aquesta resposta de T-Systems, la fem per l'enllaç no ATRI, però seria perfecte fer-la per ATRI. Bueno, parlem-ne expressament. Què hem dit abans que ho tractem sí. El tema bilateral? Sí. Què més? Rebeca Santa Maria, nosaltres pertanyem al Departament de Salut i accedim a la graella d'ells i vostre EAPC, però em dóna la sensació que no accedim a tots els cursos que teniu. Rebeca Santa Maria, Departament de Salut. Com et contesto això? Si tens aquesta sensació, jo no sé ara ben bé quin és el problema. Si vols, en parlem a banda. Jo, Rebeca, aniria mirant el canal Teams quan rebis els anuncis i aniria mirant el SharePoint, que ja saps Vale. Qui pots accedir o a través del Teams o a través de l'enllaç web. Sí. I si no el tractem el tema bilateral, sí. Estem en contacte, tinguem sí. una conversa i a veure si t'ajudem. Endavant, Gustavo. Carlos Pons Florit, hi haurà algun lloc d'informació sobre l'històric del nombre de persones que han fet cursos de la línia estratègica desglossada per entitats? Això us heu d'adreçar a la bústia d'organització de l'escola. No és la nostra unitat qui pot facilitar informació d'alumnes o de participació d'entitats. I la bústia, si de cas, penjarem l'enllaç en el xat, perquè ara no. Com que estava en pantalles compartides, sí. Em fa por ara xafar. Sí. Però diria que és, i ho dic de memòria, si ja ho sé, és organització.eapc@gencat.cat. M'hi jugo el dit petit de la mà esquerra, que és aquesta l'adreça. organització.eapc@gencat.cat. Quan vulgueu saber nombres d'alumnes de la meva entitat que han participat en tal cosa, en allà us donen resposta. Alerta amb el tema de protecció de dades,
No tot es pot donar. La darrera pregunta, Josep Maria. Som-hi. Com es comuniquen les absències? Com es comunica que una persona no anirà a un curs? No, interpreto que és que mentre no s'hagi iniciat el curs, no? El que volem dir, no comptaria absència, però un cop ja ha iniciat el curs, sí, ja comptarà com a absència. Perquè la pregunta has dit com es compten o Com es comuniquen les absències, Isabel com es Fernández comuniquen Cardiola? les absències, si ho interpreto bé, és Nosaltres, com no? puc dir-vos, com puc dir a Que tu, a escola, que algú no no estigui vindrà allà. aquesta persona. Doncs A la nostra adreça, bústia. clar, exacte, a l'adreça, doncs, formació sense accés, formació.pc.gencat.cat, es diu, d'aquest codi d'activitat, el codi per nosaltres és la Bíblia, és el DNI de saber on està una cosa, més que el títol, perquè si parles de tramitació entenedora, busca-la, no?, en 300 activitats. En canvi, si em dones un codi, tots els nostres codis comencen per 10.000, que ho sapigueu. Tots els nostres codis comencen per 10.000. I una novetat, a més, l'any passat feien, d'una activitat que compartíem amb el sector públic, una jornada, que era el que us oferíem, feien el codi d'activitat guionet 1 per als departaments i la mateixa activitat guionet 2 per al sector públic. Bueno, doncs per ser una mica més eficients, aquest any ho farem en sola una sola edició. La mateixa edició serà pels departaments i per al sector públic. Allò que veureu vosaltres, sector públic, és el mateix que hauran vist els departaments en aquelles activitats que compartim públic, alumnes, Generalitat, departaments de la Generalitat, perquè Generalitat aquí som tots, i perdoneu-me si a vegades he tingut algun desliz, que dirien en castellà, no? Amb no considerar Generalitat. Generalitat som tots. El que passa és que a vegades per llenguatge diem Generalitat dels departaments i les entitats del sector públic, no? Doncs no, departaments de la Generalitat és un SharePoint, ho he dit al principi, sector públic un altre SharePoint, però la mateixa edició de l'activitat anirà a tots dos llocs. Alguna cosa més, Gustavo? Sí, no, ella mateixa, ja l'Isabel Fernández, deia, em referia a quan una persona inscrita no pot anar. Doncs això, Això. sí, Doncs gràcies, gràcies Sí. perquè denotes aquesta sensibilitat que demano a l'hora de perseguir l'absentisme. Exacte. Sobretot, jo vull apuntar una cosa, que sigui tot a través dels responsables de formació. És a dir, si Sí. un alumne es comunica, finalment no hi podré anar per X motius, que sigui el responsable de formació que ens digui, ens envia un correu o un Teams, o que ens digui, mira, aquest alumne que estava apuntat al curs tal, si podeu ens poseu el codi, que ens facilitareu molt, molt la vida. No pot anar al curs aquest curs. D'acord? Ben apuntat, Nausica, sí. Sí. Ha de ser així. Si jo no hi ha cap més pregunta, ho deixem aquí. Gràcies per la vostra assistència. Hem estat una hora i mitja i qualsevol cosa estem a la vostra disposició. La nostra voluntat és servir-vos i que l'engranatge, no, funcioni, no, entre tots plegats. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Gustavo. Gràcies, Nausica. Gràcies, equip, que esteu a la rereguarda. I, per tant, que tingueu bons dies de festa aquest cap de setmana, bon Nadal, i que l'any 2024 ens somrigui a tothom amb amor, pau, música, que no hi falti, i bona feina. Adéu-siau. Adéu, gràcies. Adéu, gràcies.